No sé la major part dels assistents aquí, però jo m'imagino que en temes d'economia dominen el tema d'economia familiar i ben just, i el que és ja economia amb lletres majúscules, m'imagino que si algú no és una mica especialista en el tema, doncs no dominem gaire la matèria. Llavors, clar, a l'hora de poder respondre aquestes preguntes que se'ns plantegen, penso que la major part de nosaltres tindríem certes dificultats, potser una mica coincidint amb el que he comentat al final la Mària, que potser és una mica complex, no ho sé. El qüestionari, jo ara m'imagino traslladar aquest debat al meu poble o al poble de Costada, que sigui, amb gent, més o menys com m'imagino la majoria que som aquí, que també tindrà dificultats en valorar bé les opcions que es plantegen des del punt de vista econòmic, des del punt de vista d'economia global, macroeconomia, que bàsicament es tracta d'això. Senzillament aquesta és la meva reflexió. Sí, a mi em sembla que en les preguntes hi ha un tema que no es planteja, que és el de l'economia del bé comú. És a dir, jo crec que és necessari aprofundir, ja que estem en una Constitució i pensant en el futur, en la democràcia econòmica, política i social. Aleshores, penso que l'objectiu i que caldria canviar una mica l'objectiu de l'economia, tal com s'ha dit abans, i posar-lo en relació a la felicitat de les persones i al bé comú. Aleshores, inclús canviar les formes de valoració del que és inclús el producte interior brut, és a dir, buscant que aquest sigui aquesta lectura que es fa del progrés únicament des del punt de vista dels números de la producció es transformin en elements de la felicitat i d'elements del benestar del conjunt de les persones. O sigui, jo crec que si nosaltres plantegem una Constitució la tenim que plantejar no per seguir exactament en el model si socialista, si capitalista, si no sé què, sinó que potser tindríem que pensar una miqueta en aquestes coses, i inclús en els canvis d'algunes idees. Per exemple, s'ha parlat de la concertació que es dona, la concertació social que es dona a les empreses, etc. Però és que aquest és com es reparteix el pastís. Com es reparteix el pastís entre les empreses. Interessant, que és molt sindical, que està molt bé, però jo crec que nosaltres hauríem anar a canviar aquests sistemes per sistemes més participatius, en el sentit que es definissin els objectius polítics i econòmics d'una forma més participativa entre la gent i, per tant, que això es produís en un ambient de concertació. I, per tant, en aquest ambient de concertació, en comptes de la competència, transformar la competència també en concertació, en la discussió del que té que ser la societat, en la discussió del que té que ser el conjunt de l'economia, en eliminar i quina és la participació de cada un dels estaments socials dintre del sistema, o sigui, com a element central de la República Catalana. Hola, bon dia. Aviam, se'm fa difícil, però en 3 paraules. Darrere de totes aquestes preguntes, respostes i aportacions i debat econòmic en el món i tal, hi ha el tema de la meritocràcia, un tema que està en el fons i no es toca. I és el tema que precisament hauríem de tocar. És a dir... Perdó, has dit ditocràcia? Meritocràcia. I és un tema que
ni genèticament ni tal, doncs els més dotats no ho són perquè ells, sinó perquè ja estan dotats genèticament, culturalment, educacionalment. La sort a la vida juga un factor molt important. I si estudies a alguna universitat amb noms i cognoms ja tens dret a desregularitzar el mercat, com així ha succeït. Per tant, i a més, la meritocràcia se salta moltes vegades en interessos de les classes més altes. Per tant, això ens hauria de fer qüestionar. No sé com, però ens hauria de fer qüestionar, sí sé com, en el sentit que ara abordaré la qüestió. Les preguntes i les respostes a la primera pregunta de 5.1, que si es discuteix el capitalisme. El capitalisme és un sistema depredador, assassí, dels més febles i tal. Per tant, si nosaltres volem d'alguna manera aportar alguna cosa al gènere humà, sí, jo posaria dues o una frase més al final. És a dir, que la Constitució hauria de contenir sempre, tota Constitució, que el sistema ha de treballar per la igualtat i no per les desigualtats. I això costa, i hi ha molts llibres, la literatura del segle del 90 i el segle, el 2000, doncs això està plenament. S'ha de treballar per la igualtat i no per les desigualtats. S'ha de llegir un altre element per dotar els més pobres d'un mínim per viure, no crec que sigui aquesta la qüestió, que ho és, sinó en el repartiment més equitatiu de tot el que hi ha. Això és el fonamental. I això és el que hauria d'incloure tota Constitució. Durant 40 anys de democràcia aquí a Espanya, totes les estadístiques les podeu consultar en que sou professors universitaris, s'ha treballat per la desigualtat i no per la igualtat. El capitalisme neoliberal treballa en aquest sentit i no. Per tant, s'hauria de limitar d'alguna manera constitucionalment aquesta qüestió. I la segona qüestió que volia comentar és la següent. En quant a la pregunta que fa referència a la 5, l'última, 5, em sembla que és. El tema és molt interessant, sobretot perquè, per exemple, la Federici, que és una feminista molt actual i tal, ens planteja el tema de la dona com a persona que ha portat a la vida tota la matèria prima que és el capitalisme per dir gratis. Ho ha fet gratis. Avui, la família, no definirem família perquè pot ser molta, sí? És la que segueix portant al món la matèria prima de la qual s'aprofitaran les multinacionals o no, sí? Sense pagar ni un duro. A més, l'Estat fa la funció d'educar-los, preparar-los, dotar-los d'una bona entesa per seguir compartir, perquè puguin treballar i callar o perquè puguin sobreviure la vida, sí? Que de qual cosa les empreses multinacionals i companyia, tot el sistema desregularitzat, sí? Se n'aprofita d'ells sense pagar ni un duro. Sí? Per tant, jo penso que en funció d'això ja és hora que es consideri això, aquesta tasca de portar fills al món, sigui la dona o la família, depenent, doncs pugui entendre, de portar fills al món, d'educar-los, no només la feina, les hores invertides i tal, maltracaps i tal, i els diners que s'ha de pagar per una educació, etc., sinó que això ja es consideri com a treball, sí? I per tant, doncs, m'explico, aquesta persona ha de venir a la vida no a patir, sinó a disfrutar, a viure la vida, si és que es pot viure. Aquesta és l'altra qüestió. Després, si la seguretat social s'entén d'una manera o d'una altra, és dir, el salari, si s'entén, evidentment, que el salari és un... i les dietes, que són aquelles despeses que no s'han de declarar i tal, a vegades les dietes són més grans que els salaris. Sobretot els polítics, les dietes són més grans que els salaris. I sempre es parla de salaris. Hem de limitar també, perquè estem parlant, com deia aquest senyor d'aquí, del bé comú. El bé comú, dels espais comuns, dels diners comuns, que són de tots i s'han de repartir, evidentment, millor. Sí, jo volia fer una pregunta als ponents, a la professora Vidal Fernández, que ha parlat del tema dels salaris. Què en pensa de la renda bàsica garantida i com creu que es podria fer compatible aquests salaris mínims o salaris màxims amb la mateixa renda bàsica garantida? Jo crec que una altra, ja passem la resposta, us en diré. Sí, bon dia, dic Joan. Jo volia començar a dir que
la primera pregunta no m'agrada gaire com està formulada. El professor Zoi ja ha incidit d'alguna manera també. Sí, jo crec que no és tan liberal avui en dia, discrepo com deia, el lliure mercat i la poca intervenció de l'Estat. En realitat, en un estat liberal, potser avui en dia se parlaria de tantes coses de les quals ara parlaré, però en tot cas, el fet de garantir la competència entre els actors econòmics i que sigui el propi Estat, a través de la seva actuació, a través de la contractació pública o a través de la constitució de serveis públics de molta qualitat que puguin competir fins i tot amb el sector privat, això segurament estaria més alineat amb el que podria ser concebut avui un estat liberal. Estaria parlant més de les BEI i del CE. Llavors m'agradaria que deixeu un comentari sobre això. I després, però no recordo com t'he dit, com ho has dit, parlaves de Constitucions, del que ha de fer una Constitució. Jo crec que el que ha de fer una Constitució bàsicament és defensar els ciutadans. Si tu agafes la Constitució dels Estats Units, és ben prima, no deu ser gaire més doble que aquest paper que ens han donat avui, perquè el que fa és garantir els drets i les llibertats dels ciutadans. Llavors, drets i llibertats respecte de qui? Respecte de qui les pot vulnerar. El primer, l'Estat. Arreu se parla del poder coercitiu de l'Estat. Fins i tot quan agafes allò a la llei de l'administració, el primer que diuen és que això és per defensar els ciutadans del poder coercitiu de l'Estat. L'Estat té una força i pot fer el que surti del xut. I d'alguna manera, els últims anys ho estem vivint. Per tant, aquest és el punt principal per mi. I com? Doncs garantint el que dèiem abans, la competència, utilitzant el poder de la Constitució i el poder de l'Estat, en aquest cas sí, per garantir la competència, que ningú pugui actuar econòmicament contra els propis ciutadans, garantint els drets dels ciutadans al mig i llarg termini, aquí podríem entrar en temes de sostenibilitat social, ambiental, econòmica, perquè, clar, el capitalisme no pur i dur està mirant cada dia les cotitzacions de borsa i a veure l'informe d'aquest semestre si he guanyat més o he guanyat menys, per què, i com fer per el proper semestre guanyar més i guanyar menys. I això, les decisions se prenen molt a dintre del context del curt termini. Per això segurament també en part mos va com mos va. I el tercer punt era l'empoderament. El propi facilitar l'empoderament del ciutadà. I això pot anar lligat a moltes coses. Per exemple, una de les coses que pot anar lligat és tot el tema de les fórmules de l'economia social, cooperatives. Quan parlem aquí a Catalunya, a vegades d'economia social ho barregem, el que és el tercer sector i el que són les fórmules jurídiques d'economia social. Per posar un exemple de com se pot fer això, doncs, crec recordar que la Constitució de Costa Rica s'estableix. Aquesta Constitució va ser producte d'una guerra civil, un acord entre les parts, els combatents de la guerra civil. Precisament el que va ser després d'uns anys president de Costa Rica i el fill d'aquí de la Noguera, doncs, allí s'estableix que el cooperativisme es potenciarà i que el cooperativisme s'ensenyarà a les escoles. I avui en dia hi ha una part del sistema productiu de Costa Rica en qualsevol sector està lligat al cooperativisme. I això li dona una resiliència, li dona una adaptació, li dona unes capacitats de fer un empoderament a la gent que jo penso que és bo i és positiu. Però m'agradaria que poguéssiu comentar això. Jo vull preguntar si hi ha cap dona que tingui cap pregunta. Només accés. Ara no. Cap, no? Jo. Digues, sisplau, gràcies. D'acord. Esperava pel final, però... Doncs, ha comentat senyora Vidal, és un tema que a mi sempre m'ha preocupat. Doncs, el valor de la feina de la casa. En algun país s'ha comptat o en algun país reben alguna remuneració? S'ha fet algun exemple d'això o no? Simplement és teoria. Gràcies. A veure, jo si hi ha algun país que ho compta no ho sé. El que sí sé, potser l'Antoni se'n vol més que jo i la Mariana també, és que a Espanya i a Catalunya hi ha estudis fets sobre el valor del treball domèstic. Això sí. Hi ha dues professores, no sé si de la UB, ja fa anys tenen un estudi fet sobre el valor del treball, no només del treball, sinó de la cura, dels nens,
el vestíbul, i es calcula que, i això és de fa anys ja, de 10 o 12 anys que va publicar aquest estudi, està publicat a la Generalitat, i calculen sobre uns 40.000 milions d'euros el que val el treball domèstic. Això ve representa aproximadament un 20-22% del PIB de Catalunya. I això ho fan a moltes comunitats ja, que també han estimat el valor d'aquest treball domèstic. Desconec si hi ha algun país que el pagui o tingui alguna retribució al treball domèstic. Això no ho sé. Només sé que aquests estudis fets i a Catalunya aproximadament està entre un 20-22% del PIB total, el valor del treball domèstic. Jo, Si us sembla bé, perdó, és que demanem paraula, que comenti les preguntes o els comentaris que s'han fet fins ara i passaríem a un altre torn de preguntes, si us sembla bé. Jo aniré pregunta per pregunta i, com abans, intentaré ser escueta i directa. M'ha agradat molt la primera pregunta perquè crec que en general és veritat que els economistes pequem a vegades de complicar les coses, explicar-les d'una manera que són més complicades que realment són, i llavors això espanta la gent, no? I aquí tenim feina a fer. I per donar més feina a la gent, als urbanitzadors, potser, i jo obro aquesta pregunta a tothom, hauríem de fer què és el que no s'ha entès i explicar-ho, perquè si ho expliquem bé, tot és senzill. I llavors, a vegades, tendim a parlar d'una manera que és una jerga, no? Que llavors és difícil arribar a explicar-li a la teva àvia una cosa que fas que és molt senzilla. O sigui que això és veritat i s'ha de treballar, i si hem d'incloure a tothom en el debat, s'ha de ser molt transparent i explicar les coses que un comenta al rerefons. És millor explicar poc i bé explicar que intentar abarcar molt i llavors un ja no entén del que t'està parlant, ni jo mateix. Això, digues. No, és que és una cosa molt bonica, no tinc ganes de dir-ho. No, parlant d'això del tema de que està molt bé vostè, no? Que hi ha gent que no domina el tema, i a l'estat espanyol, no només els espanyols sinó altres estats europeus, el que els preocupa no és el que vostè planteja, sinó que els preocupa és que sàpiguin la gent temes financers, que sàpiguen què és una targeta de crèdit, ja ho saben, no? Si ho puc sentir a la premsa. A quart d'ESO, a les nostres escoles, encara no és obligació, però ja hi ha instituts i escoles que de manera optativa expliquen no economia, expliquen finances. Jo soc economista i això és un altre tema, i una cosa és que financial literacy és una cosa, una altra cosa és l'economia, estan lligades però són dues coses diferents, i hem d'aprendre de tot, i seria un debat per un altre dia quan i com introduïm a la població una cosa que ens serveix al dia a dia i que es parla. Això és un tema que personalment és molt interessant, però que també crec que sobretot els ponents, els experts, hem de fer aquest esforç, perquè és culpa nostra. Llavors, el segon punt, també, tots els punts fantàstics. Llavors aniré un per un. El segon és un altre cop, sí, la valoració de coses sense preu. I aquí mateix tenim una experta en temes de happiness, de felicitat, no? I ella seria la més adequada contestant quan una valoració, igual que es fa del valor que tenen les coses, que no els hi posem preu. I aquí podem parlar de moltes coses, no? La felicitat també és una cosa que és important, amb això estaríem tots d'acord, i com ho mesurem i com ho tenim en compte. I sí, evidentment és una cosa que mirant cap endavant és una cosa important i que hi ha països que han fet també els seus càlculs. Què s'ha de tenir en compte, exactament, perquè el bé o el gust que estem dintre d'una societat no és només
la renda per càpita, més perquè la renda per càpita ja sabem que si hi ha desigualtats no reflecta, no és un bon reflex del context que estem, si som molt rics uns i els altres són molt pobres, i he de veure això cada dia. I la felicitat és una cosa que ens pot ajustar a aquesta mesura que tenim. El tema de la meritocràcia i l'educació és un tema del que aquí és quan l'experta en sap molt i està intentant elevar les idees de manera que pugui traslladar la meva visió, és que jo crec que s'ha de diferenciar entre igualtat com igualtat, igual que quan ara parlem, canviant de tema, al primer punt, un estat socialista. Jo a vegades tampoc sé què volem dir amb això. Llavors és millor ser general, que no ets d'esquerra o ets de dreta, a vegades no sé que m'estàs parlant de política o d'una política concreta o què. I a vegades és millor ser molt general perquè quan comencem a donar connotacions a les coses, les interpretacions poden ser de mil maneres, el que entén per un estat socialista o intervenció de mercat des d'aquest punt. Això quan al primer punt, que m'he desviat del que anava a dir, que és la diferència entre l'igualtat d'oportunitats i tenir tothom a un accés, o sigui, tenir tothom l'igualtat i la igualtat d'oportunitats. És a dir, si jo vull que tothom arribi al seu potencial, que és això que jo estudio, és a dir, una persona que neix en un lloc perquè ha tingut la mala sort de néixer on, hem de facilitar-li tots aquests recursos perquè arribi al seu potencial. És a dir, que si jo he nascut en un barri que és pobre i, com és el meu cas, i jo he arribat on estic, doncs hagi sigut en gran part que hi ha un sistema educatiu que et doni aquestes oportunitats, és a dir, que compensi aquestes desigualtats a l'inici, m'entens? M'explico, vull dir? Per tant, jo crec que s'ha de diferenciar entre el que seria que tothom sigui igual i que tothom tingui uns potencials que poden ser diferents i que puguem ajudar a que tothom arribi a aquests potencials. I aquí és on l'Estat ha intervenit. Aquesta és la meva visió i per mi l'educació és fonamental. El que és el sistema educatiu és fonamental. I aquí és on els recursos s'han de fer. I aquí podríem parlar de mil coses. I llavors, el tema de la renda universal i la feina feta a casa. No em vull repetir, però sí que hi ha hagut alguns experiments amb la renda universal i jo crec que si tu guanyes un salari que et permet viure, una renda universal és regressiva. És a dir, la renda universal per aquells que la necessitin. Però si jo ja tinc un salari, per què m'ha de donar X més? No ho vull. És a dir, universal, renda garantida sí, però universal no. Per què hem de donar a un home que té un CEO que guanya una morterada de diners i hem de donar 500 euros més al mes? No té cap sentit. Per mi. Sisplau, posa... Perdó. No, ja està. I aquestes eren les... Em sembla que m'ho he deixat, no? La teva pregunta, Si hi havia algun país... o la resposta que era... No, era aquesta del... No, l'altre del Joan Butxaca, que plantejava que les preguntes que ell té tenia molt millor que la primera, no? I que després l'empoderament, i de reformes d'economia social. Jo amb la meva discreció inicial, jo tinc problemes amb la primera pregunta, és a dir, la gent diu, bueno, és que els economistes són tirats. Jo tampoc... Jo crec que cada mercat és diferent i llavors s'ha d'estudiar cada cas individualment. Vull dir, cada mercat és diferent, hi ha mercats que funcionen relativament bé, sempre. Jo crec que l'Estat ha de ser un àrbitre, no?, una mica. I llavors hi ha mercats que funcionen fatal i hi ha d'haver molta intervenció, perquè hi ha altres mercats que no. Llavors, bueno, la innovació per
pels temes hem de fomentar també la innovació pels temes mediambientals, etc. I què volem? Volem protegir, i d'això s'ha de debatir mercat a mercat. El mercat financer és un mercat horrorós i sí que s'han de canviar les coses. Però això no vol dir que si jo tinc una startup i vull fer alguna cosa, no pugui fer-ho, no? O em posi moltes traves i he de fer 800.000 tràmits. Vull dir que em costa també interpretar què volem dir social, som una societat. Però bueno, això jo és que no sé de política. Així que bueno, ja està. Gràcies. Jo no em disculpo d'entrada perquè no contestaré, no parlaré de tot, sinó que parlaré del que jo més o menys puc parlar. Hi ha coses que, per exemple, jo del tema de la meritocràcia no en parlaré, sinó perquè no és el meu tema. Vull dir que em disculpo d'entrada perquè hi ha coses que no tractaré. A veure, jo he començat justament, una de les primeres coses que he dit, lligant amb el tema de l'economia del bé comú, una de les primeres coses que he dit és que per què serveix o per què hauria de servir l'economia d'un país? I he dit, per satisfer les necessitats vitals de la gent, de la població. Per mi això és l'economia del bé comú, no? És a dir, intentar satisfer les necessitats vitals, és dir, que la gent visqui millor, visqui bé, visqui millor. Això és intentar que la gent visqui el millor possible, no? I això vol dir, posar exemples, tenir un bon treball, tenir un salari adequat, tenir un habitatge digne, tenir una sanitat, una educació i uns serveis socials com Déu mana, poder accedir a la cultura i al lleure, no estar contaminats, etc. És a dir, això serien exemples de què hauríem d'intentar aconseguir amb una economia que funcionés en un estat català, en aquest sentit. Evidentment, estic totalment d'acord amb que el PIB té moltes limitacions, o sigui, la forma de valorar el PIB té moltes limitacions. I per això hi ha altres intents que l'índex de desenvolupament humà de les Nacions Unides intenta mesurar altres coses a part del PIB, per veure que no tot és el PIB, sinó que hi ha altres coses que també són importants per veure si la gent viu bé, si la gent és feliç, etc. Fins i tot crec, no soc un expert en el tema, però crec, i no tampoc sé el seu grau de fiabilitat, crec que existeix un índex de felicitat, crec, em sembla, que es calcula un cert índex de felicitat. Però bé, això en tot cas, jo hi estic d'acord, és a dir, justament jo he començat per aquí, no? Si el que hem d'aconseguir és justament que la gent visqui el millor possible i millorar la vida de la gent. Això hauria de ser el nostre objectiu fonamental. Per aconseguir això, la societat s'organitza d'una determinada manera, i això és el que intenta més o menys encert la primera pregunta, la pregunta 5.1. Més o menys encert, i fins ara la manera com les economies s'han organitzat ha sigut o el capitalisme o les societats en transició al socialisme. És la manera com s'ha organitzat. I dintre del capitalisme s'ha organitzat de diferents maneres. Per exemple, aquí diu, la resposta A diu, un estat liberal de lliure mercat amb poca intervenció de l'estat a l'economia. Home, això és el que existia, això era l'economia del segle XIX, del segle XVIII i del segle XIX. Era un estat liberal de lliure mercat amb poca intervenció de l'estat a l'economia. Aquí podríem discutir fins a quin punt la intervenció de l'estat era poca o no, però és dir, els camperols anglesos que els van treure de les seves terres va ser per una acció de l'estat, i les lleis que feien que els nanos no poguessin treballar a partir de certa edat, fins a certa edat, eren també una intervenció de l'Estat. Per tant, però això és una cosa, és una mica com una cosa del passat, un estat liberal, lliure mercat, amb poca intervenció de l'Estat a l'economia, i jo no en conec cap.
ara. Però bueno, potser és una falta meva, que no conec cap. Perquè és una cosa una mica del passat. Llavors, la B i la C per mi són com dos matisos d'una mateixa possibilitat, no? Es diu un estat social, que vol dir un estat capitalista social, amb un ple reconeixement del mercat, totes dues diuen el mateix, però un diu amb una forta regulació estatal i l'altre diu amb una lleugera regulació estatal. I un diu amb una despesa pública social alta per garantir molts serveis i drets socials, i l'altre diu amb una despesa pública suficient, alta o suficient. És a dir, són dos variants del mateix. No? És a dir, el B, per entendre'ns, seria el que en el seu moment van ser els països de l'estat del benestar, no? Els països nòrdics, en el seu moment de màxim esplendor, etc. No? El C seria més semblant al que són els països del sud d'Europa, no? L'estat no intervé tant, l'estat del benestar no és tan potent, etc. Però, de fet, aquestes tres formes, que són tres formes en què pot funcionar el capitalisme, són una mica, ja no són les formes actuals en què funciona el capitalisme. El capitalisme avui funciona com a capitalisme neoliberal, és un capitalisme que, per una banda, intenta privatitzar, intenta que els salaris siguin el més reduïts possibles perquè els beneficis siguin alts perquè hi pugui haver inversió, que intenta reduir les despeses públiques, que intenta fer una política d'austeritat per poder aconseguir això, etc. Per tant, estem en un altre moment, no? Estem en un altre moment que no és el de fa uns anys. Estem en un moment diferent que, a més s'ha complicat per la crisi que va començar l'any 2000. Va començar a haver algun tremolor l'any 2007 i sobretot l'any 2008. Per tant, tot això, jo ho deia abans, estem en un impàs en què, per una banda, les elits estan intentant que l'estat neoliberal actual sigui el més gran possible, funcioni de la millor manera possible arreu del món, i això ho està intentant als Estats Units, ho està intentant a Alemanya, de maneres diferents, evidentment, perquè cada país ho fa de maneres diferents, però al mateix temps resulta que tenim la crisi. Una crisi que semblava que se n'havia anat, però sembla que torna. Aquí és on estem. Llavors, aquest tipus d'estat que precaritza el treball, que fa reformes en el mercat de treball per liberalitzar-lo, per flexibilitzar-lo, etc., és el que ens interessa que consti com ens volem organitzar nosaltres en el futur. Jo plantejo una pregunta, perquè jo no estic aquí per dir com ha de ser les coses, sinó per fer la pregunta. Això és el que ens interessa, funcionar d'aquesta manera. Com ara estan funcionant la major part de països capitalistes en el món. Ens interessa això o volem una altra cosa una mica diferent? Una cosa que s'assembli més a el que era abans a l'estat del benestar o una cosa diferent d'això? I després, a mi em sembla que val la pena dir-ho, hi ha altres països que van intentar en el seu moment, alguns d'ells van fracassar estrepitosament, per errors propis i per la pressió també dels països capitalistes, la Guerra Freda, etc., alguns països que van intentar fer una transició cap a un sistema diferent, que era el socialisme. Van intentar-ho, alguns d'ells encara continuen empenyats en fer-ho, com són, per exemple, Cuba, o com diuen ells, la Xina o el Vietnam, ells diuen que són un país socialista, ells ho continuen dient, tot i que hi ha gent que digui no, això ja no és un país socialista, això és un país que funciona igual que els països capitalistes, el que passa que continuen dient que són socialistes. És una altra forma d'organitzar-se, no? Com la Xina, o millor resulta que hi ha algú que li agrada la manera com funciona. De fet, la Xina s'està convertint en el segon país més important del món econòmicament i està competint ja tecnològicament amb els Estats Units. O per què ens pensem que el Trump fa tot el que fa? Doncs, entre altres coses, perquè els xinos comencen a competir tecnològicament amb els Estats Units. No només comercialment, que també, sinó també tecnològicament.
I per això, el primer que faig és dir, és que els de Huawei, aquests els diré que no... Per què? Perquè tecnològicament els estan fent mal. Per tant, ens interessa funcionar d'aquesta manera. I per això jo he recordat que hi va haver una altra manera de funcionar per part del socialisme, que va ser Iugoslàvia, en què van intentar un socialisme més democràtic, més autogestionari, amb més pes del mercat, amb més pes de la petita empresa, amb més pes de les cooperatives, de l'economia social i solidària. Bé, aquests també, aquests hi va haver, el terrabastall hi va haver a l'antiga Iugoslàvia, doncs tot això tampoc s'ha anat tot a l'aire, perquè continuen existint als antics països de Iugoslàvia, Croàcia, etc., cooperatives molt potents i molt importants i continuen existint actualment. Perquè venen d'on venen. Per tant, bé, tot això són coses que ens hem de plantejar, però jo crec que ens hem de plantejar tenint en compte una mica on som avui. I, per tant, com ens interessaria ser nosaltres tenint en compte com són els altres i tenint en compte com han intentat ser alguns altres en algun moment. Bé, res més. Gràcies. Si us sembla, ara faríem un segon bloc de preguntes o comentaris. Gràcies per tornar a aixecar la mà. Simplement és que a 1:15 hauríem d'acabar per tenir uns 10 minuts de descans i a 2:15 ens tornaríem a trobar amb l'altre grup. D'acord? Heu demanat per tornar endavant. Bé, Alfons Bec, sindicalista de Comissions Obreres. Bé, jo, en primer lloc, volia constatar que la major part, fa l'efecte, de la gent que ens trobem aquí, més o menys estem en una idea de canvi d'estructura i de construir una república catalana. Llavors, la meva primera qüestió és els que no ho veuen o tenen por, sobretot econòmica, pel canvi que podria suposar això, i per tant no són independentistes, no ho veuen, aquesta idea, també tenen dret o també hauríem de fer que es debati tots aquests punts, tots aquests temes? Bé, jo crec que sí, i això ho estic intentant dins del meu sindicat, però crec que també la forma de fer les preguntes i quines preguntes haurien de servir per incloure tot aquest gran sector de la societat i en particular de gent treballadora per entrar en aquesta idea i entrar en les definicions. Bé, dit això, jo tinc dos dubtes o dues qüestions, perquè quan es assenyala les diferents formes d'estat, a gairebé totes, es subratlla que s'està pel ple reconeixement del mercat. I jo pregunto, què vol dir això de ple reconeixement del mercat? O sigui, en el fons, per mi, és un eufemisme per dir que el que s'està plantejant és un estat dins del mercat capitalista, un estat capitalista. I en tot cas, crec que val la pena que ho debatim. El company Antoni Soy planteja una alternativa que diu un estat en trànsit cap a un altre sistema que diu socialisme, cap al socialisme, diguem, del qual van haver intents i s'ha arribat fins a un cert punt, o van arribar una sèrie de països fins a un cert punt. Jo estic d'acord amb aquesta definició, però també crec que hauríem de veure que a partir d'aquest arribar a un cert punt, o sigui, el que han fet ha sigut precisament tornar al redil capitalista. I avui en dia, jo diria, ha estat en transició cap al socialisme, pràcticament no n'hi ha.
no n'hi ha cap. És a dir, més aviat estan fent passes enrere. Per què? Doncs perquè el sistema és un sistema global i mundial. Llavors, el debat que aquí tenim, ens podem situar dins d'aquest món globalitzat? Jo crec que sí. I hem d'anar cap a una cosa nova? Jo també crec que sí. I no tindria cap problema en fer aquesta definició que feia Antoni Soy. Però també estic d'acord en que això avui en dia no s'entendria, no s'entén. És més, jo definiria un estat com un estat del treball o de gent treballadora. I avui en dia encara crec que no estem en aquesta situació. Jo la definició que es feia d'un estat per satisfer les necessitats de la gent, completament d'acord. O del bé comú o de la fraternitat republicana. És a dir, per mi entenc que un estat l'hauríem de construir com una xarxa que no deixés caure ningú, cap criatura de les que viu a la república. I que hauria de ser socialment avançat, social, ecològica, feministament. I acabo amb el tema del treball. Per què està en segon lloc les preguntes aquestes sobre la definició del treball i primer comença per les empreses? Per mi és conseqüència també d'això que deia. Estem encara en l'estructura mental que estem dins d'una societat de mercat. Jo crec que primer s'hauria de definir què vol dir el treball, què és el treball. I aquí jo crec que el paper de la dona cobraria un lloc fonamental. I a partir d'aquí definiríem si realment fa falta una renda que reconegui aquest treball o què fa falta. Hola, bon dia. Jo soc de Gener, de l'empresa local de Sabadell, que això meu panorama, com es diu, a parlar, ja poques dones parlen, i faria just incidència amb el tema aquest que heu plantejat vosaltres, que els estudis que hi ha a nivell de Catalunya i a nivell d'Espanya sobre com valorar el treball de la feina feta a casa, que majoritàriament encara fa la dona, i si no ho fa més que el que fa l'home. No tinc dades, però és així. Llavors, m'agradaria que em poguéssiu dir, si ho sabeu, quines variables han estudiat per arribar a treure aquestes conclusions, la data de l'estudi i què han dit. O sigui, al final s'han fet unes conclusions, s'han fet una aportació d'actuacions a fer, s'ha donat algun tipus de suggeriment o de tema a tocar perquè es millori i es pugui pagar o no aquest treball que fan de la feina de casa. Això seria molt concret. Gràcies. Hola, bon dia. Comparteixo amb totes les coses que han sortit, però trobo a faltar de totes maneres un tema del qüestionari. Un tema que està sortint aquí una mica de passada. I és que els recursos són limitats, els nostres i els de la terra en general. Aquesta preocupació s'ha expressat fa pocs dies, fa poques setmanes, amb mobilitzacions mundials. I aquest no és un tema cultural. Per tant, jo penso que és un tema que hauria de quedar recollit també constitucionalment d'alguna manera. Hem vist que el producte interagrupatiu, la majoria dels estris que tenim, són molt limitats. El producte interagrupatiu hi ha 3 estris comptables que tenim. Home, jo no demano molta cosa, però hem de plantejar-nos que hi ha d'haver un creixement sostenible i això, com a mi, la societat ha de conèixer quins costos mediambientals produeix la nostra acció econòmica i humana. Doncs no seria molt complicat perquè ara hi ha els estris tècnics per fer-ho i és que parlant de totalitat nacional es vegi l'ús de les energies fòssils, per exemple, quan s'utilitzen les emissions de CO2 a l'atmosfera, etc. I després, clar, es planteja creixement sostenible, però hi ha qui planteja també creixement zero o decreixement. Hauríem de plantejar què és el que pot decréixer en aquests moments. Jo és que veig que hi ha molts salaris que no poden decréixer.
sobretot aquelles persones que no entenen això, perquè hi ha molts països del món que no poden decréixer. En canvi, hi ha altres coses que no estan molt lluny de nosaltres, que sí que podríem decréixer. I alguns dels qüestionaris, i algunes de les preguntes, ja situen sous màxims, rendes màximes, màxim de riquesa, màxim d'acumulació de capital, etc. Hauríem d'anar treballant per aquí. De moment, dues propostes molt modestes, que seria que els pressupostos de les administracions públiques tinguessin en compte aquests costos mediambientals i també que la comptabilitat i l'execució d'aquests pressupostos no ho tinguessin en compte. Gràcies. Bon dia. Vaig a comentar un parell de coses molt concretes. Una d'elles, estem parlant d'alguna manera bastant del que és el tema del dret d'igualtat. Jo penso que una Constitució no pot regular-ho tot, és evident, és una norma bàsica, però clar, allò que no està a la Constitució o depèn de com ho regules, després té les seves conseqüències. No ho posarem perquè després ja ho tindrem en compte, a mi em fa molta por. O sigui, clar, hem d'assolir objectius consensuats socialment, com per exemple el dret d'igualtat, penso que això ja està clar. Però clar, si no fem mesures concretes d'acció positiva per corregir les desigualtats, doncs serà un dret molt bonic que estarà a la Constitució, però que no tindrà contingut. Si no recordo malament, a la Constitució espanyola es supedita l'economia a l'interès general. I bé, no cal fer cap comentari sobre aquest tema. Aleshores, clar, penso que aquí també s'haurien de posar mesures clares on es veigués que efectivament l'interès general està per damunt de l'interès particular. I, o sigui, concretar què vol dir interès general, i jo penso, per dir una cosa encara més concreta, a mi sincerament em sembla absolutament immoral que hi pugui haver enriquiment empresarial sobre la salut de les persones, sobre l'educació de les persones, sobre temes socials, etc. I crec que una Constitució aquí ha de posar límit. I no val allò de que no hi ha diners, perquè ja sabem que se'n malgasta quan interessa. Jo penso que acabaré de continuar amb el que acabava de dir el company. A mi m'ha agradat molt el fet que el model econòmic no s'ha de definir amb unes paraules i amb un què, sinó amb un què vol satisfer, més aviat amb el com, no? Si satisfer aquestes necessitats. Però llavors jo hi trobaria a faltar una mica el que deia ell, concretar quines garanties. Està molt bé parlar d'un dret d'habitatge, d'un dret del que sigui, d'un drets socials, però amb quines garanties. I això com ho assegurarem i com ho vetllarem perquè no passi això per les altres prioritats. Sabem d'algun país que a nivell constitucional incloguin aquestes garanties de drets? Aquesta seria una pregunta. I l'altra també una mica del com, en lloc de parlar de models teòrics, que és socialista o capitalista, o més pur o menys pur, això són termes molt globals, però que no s'adapten a les realitats de cada país. Jo penso que potser hauríem de tenir un com que s'adaptés a la nostra manera de ser pròpia. Ho has dit al començament parlant de Croàcia, l'ex-Jugoslàvia, i el cooperativisme, la col·lectivització que hi havia hagut durant la República. Som un país d'associacionisme, som un país de cooperativisme, som un país de voluntariat, vull dir que som exemplars. És a dir, aquesta manera de ser del país, tenir-la en compte a l'hora de garantir aquests drets, que no siguin tan teòrics sinó pràctics, i aplicar uns criteris socials d'arrelament al país i del tipus d'empresa que tenim. Però no tant en concepte, en algun lloc parlar d'empresa pública petita, sinó el criteri. Ni la cooperativa és bona per se, ni l'empresa pública ho és també per se, sinó els criteris. Jo quan es parla del salari de les dones a casa, a mi m'agradaria una república que realment no fos perquè les dones es quedin a casa per tenir un salari. Crec que les feines de casa les ha de fer tant l'home com la dona. El que sí que voldria és una república que hi hagués una bona conciliació de la vida familiar i laboral, que els ajuntaments o les escoles posessin horaris
bons de les escoles per poder conciliar aquesta vida familiar. No crec que la solució sigui donar un salari a la dona que es queda a casa o a l'home que es queda a casa, perquè tant l'home com la dona han de fer la seva vida, de promocionar-se, de fer aquestes feines que, no sé, s'han dit que el que surt de casa pot fer unes feines molt més remunerades. No sé, tot això em sembla que és anar enrere per la lluita que ha portat la dona per poder sortir al carrer. El que sí que s'ha de fer, i ja ho he dit, és una bona conciliació, horaris flexibles a les feines, tant per l'home com per la dona. I vull dir res més. Alguna altra pregunta? Voldria fer una. Fa molts anys, quan parlem de salari mínim i salari màxim... Perdó, quan parlem de salari mínim i salari màxim, doncs la relació que hi havia entre un salari mínim en una gran empresa i el del president podia ser 7 o 10 vegades. I ara això s'ha multiplicat per milers de vegades. Hauria d'estar, jo no dic ara en una Constitució, però sí, hi hauria d'haver una relació entre el salari mínim d'una empresa i el màxim. Ho preguntes? Sí. Ja després d'aquesta resposta donaríem per finalitzat, no sé si algú vol dir una altra cosa. Jo voldria, merci un altre cop pels comentaris i preguntes i dirigiré a 2 o 3. La primera és una cosa que voldria puntualitzar és que la decisió d'estar a casa o no estar a casa, evidentment, vull dir, queda per suposat que hem de facilitar un altre cop, no? Que tothom arribi al seu potencial. Si tu el que vols fer és treballar, doncs posar una xarxa allà que t'ho faciliti. Però la vida no és estàtica i hi ha dia, potser hi ha un moment a la teva vida que tu decideixes estar a casa. I per tant, això és una decisió que com a dona o com a home tu vols estar durant 2 o 3 anys, o els que sigui, estant a casa i que per això no perdis el temps. Per tant, és en aquest context en el que jo dic, no sé si ho vull puntualitzar, en el context que un lliurement té l'opció de quedar-se a casa i fer aquesta decisió. Ja està. Que pot ser una cosa estàtica o pot ser un moment puntual. Llavors, quan el tema de que el debat hauria d'estar obert a tothom, o sigui, per suposat, és més, a mi jo he vingut aquí en qualitat d'experta en els meus temes, no per les meves idees polítiques. Això, no seré, suposo, la gran majoria, però a mi se m'ha preguntat per un tema del que sé, no les meves opinions polítiques, perquè tampoc les tinc clares. Llavors, continuant una mica amb això, jo trobo, i aquí estic parlant com a ciutadana, perquè jo crec que també estic confosa amb molts temes, no? I és, si jo tinc confusió, no? És una altra cosa. El tema 1, doncs jo penso que molta gent altra de confusió, això és que els dic als meus estudiants, no? Dic, si ha hagut una pregunta, segur que n'hi ha 4 més, sisplau, feu la pregunta, val? Llavors jo la tinc. I jo crec que, escoltant-vos, trobo que el que potser estem d'acord és que volem un estat del benestar. I això pot incloure la felicitat, el medi ambient, però en comptes de definir-nos sobre una cosa que em sembla una expressió una mica vaga i que s'ha de fer cas a cas, potser podríem, i aquí una proposta com a ciutadana, no com a experta, o sigui, m'agradaria estar sentada allà ara, és proposar, quan parlem d'estat, que sigui liberal, que sigui mercat, que sigui social, i podríem estar aquí, podríem dedicar-nos només a això, és posar en un lloc un estat del benestar. O sigui, jo penso, quin país ha un estat, sempre mirem als nòrdics, però en realitat, per què els hem de definir? Tenen un estat del benestar alt i la gent té el que necessita, generalment, evidentment, i volem tots que puguem ser feliços i respirar aire pur i arribar al nostre potencial que li dic jo. Uns diran meritocràcia, altres no, però tampoc és un tema que posaria més de decisió, perquè també, un altre cop,
a l'hora de definir les preguntes i les respostes, que no entrem en debats que poden ser interpretats de manera diferent, sinó que quedin clars i que siguin concises i perquè el ciutadà de peu, com jo, que em considero una ciutadana de peu, pugui avaluar les diferents opcions sense estar confós. Si pensa, però què et volen dir amb això? Què vols dir amb això? I perdó, perquè ara no us he dit les preguntes, us he donat la pregunta. I em sembla que el tema del medi ambient és fonamental. Un altre cop aquí crec que l'educació és molt important i aquí també parlo com a experta, no? Vull dir, educar, conscienciar. Nosaltres sí, podem canviar els nostres hàbits i jo no sé, penso què farem, no? I a més és una cosa que em preocupa més que el demà, no? Perquè què passa el demà? I que si això s'ha de posar dins de la Constitució, jo sé que s'hauria de posar el debat polític cada dia, no? A la Constitució i com, no ho sé, però definitivament estic totalment d'acord que això és un tema prioritari, no? I ja està. Llavors, disculpeu, perquè ara us he contestat més per opinió pròpia que com a experta, i si algú vol una contestació més concreta com el temps ens acaba, ja us la dono. Després voldria també donar la paraula en quant a les mesures, sí, l'estudi al relatador, perquè doni els detalls adequats. Molt bé. Sí, l'estudi, després em dones la teva adreça de correu electrònic i jo t'enviaré la facilitat que puguis tindre l'estudi al teu ordinador. Està molt bé. Llavors, agafa un preu per valor hora, no? De qui fa el treball domèstic. En lloc diuen que sigui la dona o l'home, de qui fa el treball domèstic, no? I aleshores, l'hora de treball és diferent, no? Si es cuina, si es surt a comprar roba del nen, o es porta un nen a l'escola, o es porta un nen a comprar roba. Ho agafen pràcticament tot. I aleshores, cada hora de treball d'aquestes és diferent. Utilitzen també part de la metodologia, perdoneu, que es diu taula i imputable, i es diu taula i imputable que no està traduït, no que trobo que parlar en anglès, és així, perquè a vegades ens passa això, no? Veureu qualsevol diari, Vanguardia, Avui, Ara, si no les pàgines d'economia, moltes vegades surten paraules en anglès i són perquè no estan traduïdes, vull dir, així de clar, Per tant, doncs, són diferents hores, utilitzen aquesta metodologia també en part input-output i arriben a aquesta conclusió d'aquests 40.000 milions. Jo t'ho enviaré i cap problema, per correu. Després us dones el teu correu i ja està. Després una altra cosa que volia dir amb aquell senyor que parlava de la Constitució espanyola, no? Que té raó, però jo t'hauria de dir que l'article 47 parla de que tot ciutadà espanyol té dret a tindre un sostre. S'ho salten per la torera. I l'article 50 diu que l'Estat, ho diu claríssimament, l'article 50, que l'Estat té l'obligació de garantir una pensió justa i equitativa. S'ho passa pel forro. Ho dic perquè, segons què passes pel forro i vas a la presó i segons què no hi vas. Bé, per acabar, jo estic totalment d'acord amb que aquí, quan es parla de ple reconeixement del mercat, és un eufemisme per no parlar de capitalisme. Totalment d'acord. Per altra banda, es deia, potser s'hauria de parlar d'una cosa, de fer una cosa nova i fer un estat del treball. Jo, si em permeteu, m'agradaria ja fer una referència a una Constitució que és la Constitució italiana. La Constitució italiana es va aprovar el 27 de desembre de l'any 47, 1947. És a dir, just després de la guerra, just quan van acabar amb el Mussolini. I van acabar amb el Mussolini amb les armes. És a dir, no van acabar, per tant es va fer en un moment molt concret. I a la Constitució hi van participar des dels demòcrates cristians, els socialistes i els comunistes. Doncs bé, la Constitució italiana, en els principis fonamentals, a l'article 1 de la Constitució italiana, comença dient, exactament, Itàlia és una república
democràtica basada en el treball. Això és el que diu la Constitució italiana. Article 1, primera frase, Itàlia és una república democràtica basada en el treball. Després continua i diu, i la sobirania pertany al poble. Però el primer que diu és això que he dit jo. I l'article 3 diu, és una tasca de la república remoure els obstacles d'ordre econòmic i social que, limitant de fet la llibertat i la igualtat dels ciutadans, impedeixin el desenvolupament ple de la persona humana i la participació efectiva de tots els treballadors en l'organització política, econòmica i social del país. I l'article 4 diu, la república reconeix a tots els ciutadans el dret al treball i promou les condicions que facin efectiu aquest dret. Cada ciutadà té el deure de desenvolupar una activitat o una funció. I això està en els principis fonamentals de la República Italiana, de la Constitució de la República Italiana. Després té tot un títol sencer, dels articles 35 al 47, en els drets i deures dels ciutadans, que també parla del treball, dels sindicats i de moltes altres coses. I la Constitució italiana no és especialment llarga, només té 139 articles. La Constitució espanyola en té 155 i més. La italiana només en té 139, per tant no és especialment llarga. Per exemple, a la Constitució espanyola, la primera vegada que es fa esment al treball, no es parla del dret al treball, no es parla del treball entre els drets fonamentals dels ciutadans i les ciutadanes. No se'n parla de la Constitució espanyola. La primera vegada que es parla del treball és l'article 35, que primer es parla com un deure i després com un dret. Curiosament. L'article 35. Primer és un deure, treballar, i després és un dret. Constitució espanyola. Per tant, en aquest sentit, potser podem aprendre alguna cosa de la Constitució italiana, també quan fem la Constitució catalana. Estem totalment d'acord amb la intervenció que s'ha fet sobre la crisi climàtica i la necessitat d'introduir dins de la Constitució com un dret dels ciutadans, o no sé de quina manera exactament, però tot el tema de la crisi climàtica i com això pot afectar el creixement o no creixement de l'economia. També totalment d'acord amb la intervenció que hi ha hagut d'aquest, com a drets dels ciutadans, com incloure la correcció de les desigualtats o que l'interès general ha de prevaldre sobre l'interès particular o de la conciliació de la vida familiar i laboral o que a la millor les diferències salarials no poden sobrepassar un determinat límit. No poden sobrepassar un determinat límit. I finalment, les garanties de drets. Evidentment, les garanties de drets han de figurar en els capítols dels drets i deures dels ciutadans. I em sembla molt interessant la idea de dir, molt bé, tenim uns models teòrics, no uns models teòrics, tenim uns models pràctics, perquè, és a dir, cada país funciona d'una determinada manera, té unes característiques determinades. Per tant, tenim aquí uns models pràctics de com funcionen, no? Però la idea em sembla molt bona, però nosaltres hauríem d'intentar basar-nos en les nostres tradicions, no? Entre les nostres tradicions hi ha les cooperatives, l'associacionisme, totalment d'acord. Em sembla que seria molt important que a l'hora d'establir la nostra Constitució aquests temes de les cooperatives, de l'associacionisme, de l'economia social i solidària, entressin a formar part. Per això jo m'atrevia a dir abans, la primera vegada que he intervingut i la segona, que hi ha altres sistemes, a part del sistema iugoslau, amb tots els seus defectes que tenia, evidentment, doncs tenia un respecte pel mercat, tot i ser socialista, era autogestionari, tenia un pes molt important les cooperatives, tenia un pes molt important la petita empresa, i això, els països, Croàcia, tots aquests països, continuen tenint cooperatives molt importants. Ara em deia un dels vostres companys que estan en l'altre grup, perquè li interessen aquests temes, que hi ha una cooperativa croata, em sembla que és, que està intentant fer un banc cooperatiu
Croàcia, juntament amb altres països. Partir d'aquestes tradicions i fer-les servir, jo penso que seria una cosa imprescindible. Vull dir, si volem fer la nostra Constitució, ha de ser la nostra, no pot ser com la d'un altre país. Pot tenir coses que s'assemblin a un altre país, però ha de ser al final la nostra, per anar bé. Disculpe, que tinc una altra pregunta. Hola, bon dia. És molt concreta. Només volia preguntar quin tipus de democràcia volem. Directa, quin tipus de democràcia volem? Si directa o representativa? Això no és l'àmbit econòmic, podríem dir, no? Volem una economia assembleària. Sí, curtet. Bé, en aquest cas és una pregunta, és una reflexió. Heu estat comentant diverses cosetes de les constitucions, l'espanyola, l'italiana, la de Costa Rica. A mi em sembla que en molts països s'han fet constitucions, evidentment en termes generalístics, perquè la Constitució ha de ser prou ampla perquè després els legisladors puguin fer les lleis que han de fer i concretar aspectes concrets, que no posi barreres d'entrada, que dona marge als parlamentaris, i que totes són més bones del que ens pensem, que ens podem imaginar. Que segurament el problema és a l'hora de legislar i fer les concrecions d'aquesta Constitució. Perquè aquí ho sentim. Hi ha gent, ja recordo el senyor Pere Royo, per exemple, quan parla de la Constitució espanyola, i diu, home, és que quan la van redactar, els que la van redactar, jo hi era, jo vaig dir això pensant en un futur de color rosa, per dir-ho així. I en canvi el que ho està aplicant ara, ho aplica, i el mateix concepte, no? Però veiem tu de poc negre. Això no és el que van fer els que van redactar la Constitució. Per tant, la Constitució és àmplia, no posa gaires traves, però té aquest perill que després els que apliquen el de fer el redactat de les lleis o apliquen els conceptes en el futur, doncs ho fan al seu. Detecteu lleig i a mi deixa un regalent, es diu, Algú més vol dir una cosa? M'estava escoltant aquí darrere, que normalment no he d'intervenir, però voldria dir que, clar, el problema és que estem analitzant un àmbit molt precís que, en canvi, algunes respostes d'inquietuds que sento es resolen en altres aspectes. Per exemple, quan parlem de control sobre drets, és molt diferent si tens un règim parlamentari presidencialista o un règim participatiu. I per tant, a mi em sembla que algunes respostes de les coses que ens inquieten estan en altres àmbits. Jo que soc partidari d'una barreja del suís i de l'italià, perquè els suïssos amb unes menes d'ILPs poden fer lleis i els italians amb els giganteros les poden derogar, les poden eliminar per referèndum, lleis fetes pel propi Parlament. Això dona un control sobre les qualitats de la Constitució i de les idees de la Constitució que ja no està en mans de les interpretacions d'una classe política que en el nostre sistema, tal com està funcionant, sempre és molt d'autora d'oligopolis i etcètera, sinó que hi ha un control de democràcia participativa que fa que aquestes assegurances que diu la Constitució s'acompleixin. Si no, la gent pot reaccionar com a ciutadania. Em sembla que això és molt important. Vull dir que... I això es contempla en un altre àmbit. I estan les 80 preguntes que també es poden millorar. Però es contempla un altre quan es pregunta vostè quin tipus de república vol. La parlamentària, la presidencialista o la participativa. Bé, doncs aquí també hi ha moltes respostes sobre les inquietuds que tenim, sobretot en quant a garanties, etcètera. Perquè clar, és el que estem dient. Si nosaltres estem dient que tothom té dret a l'habitatge i després el sistema parlamentari com el que tenim de moment va com va, no serveix per res, aquesta Constitució. En canvi, si hi ha una democràcia participativa que la gent pot exigir-ho i
i pot remarcar-ho i pot condicionar les forces polítiques amb la seva pròpia autoritat i amb la democràcia participativa, tot això canvia. I només és això. Voleu fer Si em permets un moment, és que abans m'he descuidat de dir-ho, però jo crec que és molt important això que acaba de dir en Lluís Llach, perquè, és a dir, la Constitució, i que lliga a més amb la pregunta que he fet abans, és a dir, la Constitució serà tan més bona, per dir-ho així, bona no és una paraula que no m'agrada, però tan més apropiada si la gent se la fa seva, se la sent seva. Vull dir, perquè ara tornant a Itàlia, és a dir, a Itàlia, no fa gaire, un primer ministre va haver de plegar, que es deia Matteo Renzi, perquè va perdre un referèndum que ell va fer perquè volia canviar la Constitució. I els italians se senten tan seva la Constitució que van dir, no senyor, tu no la canviaràs. I el van fer fora. Ell va fer un referèndum i el va perdre, va haver de marxar. Per què? Perquè la gent sent seva la Constitució. Encara sent seva ara la Constitució italiana. I per tant, si canvia segons quines coses de la Constitució, no t'ho accepta. Per això jo penso que és molt important aquestes sessions i tantes com se'n puguin fer perquè la gent al final vagi sentint seva les coses que puguin sortir o no en la Constitució, crec, em sembla. Tenim 5 minuts més. No, molt breument, ho dic perquè així tindrem la qüestió col·locada a veure si la col·loquem en les preguntes. És a dir, estem en un moment, en un llarg moment, en què la industrialització, la informatització, la telemàtica, totes aquestes qüestions, en lloc d'alliberar-nos a les persones i fer-nos més lliures i disposar de més temps lliure, doncs fa tot el contrari. El que crea és, en molts casos, bastant atur. Jo crec que seria important que en la Constitució que fos patent que l'Estat té obligació de garantir el dret al treball, no reconèixer el dret al treball, sinó l'obligació del dret al treball. I això en regulant també les jornades. Si ens tenim que alliberar, alliberem-nos, treballem menys hores en favor que uns altres siguem solidaris, treballem menys en favor que uns altres puguin treballar. És que hem de tallar ja, si no et sap greu. És un altre tema. Si voleu fer un comentari respecte a aquestes últimes aportacions. Bé, doncs donaré per finalitzat. Moltes gràcies a tothom per la vostra participació, als ponents per les seves aportacions. I ara en 5 minuts o 10 arribaran els de l'altre grup per fer el petit resum. Gràcies.